El Jordi Costa és un dels 500 voluntaris que ajudaran en diferents tasques d'organització als East Games. Ell s'ocupa de gestionar les acreditacions de premsa, personal i atletes. Per què he volgut ser voluntari als East Games? Molt senzill. És l'oportunitat genial de treballar en un ambient totalment nou per mi. És a dir, jo estava acostumat a agafar a treballar amb informàtica, a treballar al carrer Fur, aquestes històries que, vulguis que no, sí, són coses que estan bé. Però sempre m'ha fet molta il·lusió i moltes ganes de treballar en un esdeveniment d'aquest tamany. Sempre, sempre, sempre. I quan vaig veure que podia participar com a voluntari d'X Games, m'hi vaig llançar de cap. Com ell, molts voluntaris veuen els X Games com una oportunitat per estar dins d'una organització d'un gran esdeveniment. Alguna cosa així com unes pràctiques no remunerades, però molt valuoses. Es increíble. Para mí esto es una experiencia. Estoy haciendo ahorita un máster en organización de eventos, ya lo estoy terminando y te lo juro que es una cosa increíble. Es maravilloso. La mente se te abre para un 100%. La calidad del trabajo de esta gente es sorprendente. La organización que tienen es hermosa, es monstrual, es un monstruo, es increíble, sí. Un total de 1.700 persones es van presentar per ser voluntàries. Només una de cada quatre han estat escollides. L'anglès ha estat un requisit molt important, però no indispensable. Demano una mica l'experiència que teníem amb esdeveniments, gent del món de l'esport d'acció i també gent que havia tingut altres característiques especials que necessitem puntualment. És el cas, per exemple, del col·lectiu de premsa o el col·lectiu sanitari, que són uns perfils molt concrets. Els voluntaris ofereixen el seu temps, la seva il·lusió i la seva formació de manera desinteressada. Potser no són la cara més visible, però els esdeveniments esportius no serien possibles sense la seva feina.